Bon dia, nois. Avui us vull fer un recordatori de tot el que hem treballat d'anàlisi sintàctic. Ens anirà molt bé anar escoltant-lo perquè així després, el divendres, quan treballem el complement indirecte, i els altres ens en van recordant. Recordeu que vam treballar que primerament vam començar a explicar que era una oració. L'oració estava formada per un nom i una acció. Segons el verb podia ser transitiu o intransitiu, que necessita complements o no necessita. Després recordem que quan fem l'anàlisi sintàctic hem de tenir molt clar quina funció té cada paraula. No què és, perquè què és sabem que és un verb, adjectiu, nom, determinant, adverbi, sí? Però quan fem un anàlisi sintàctic hem de recordar que les paraules més importants, tant del subjecte com del predicat, seran els nuclis. El nucli del subjecte sempre serà un pronom o un nom. El nucli del predicat sempre serà un verb. D'acord? Després, dintre del subjecte també ens podem trobar un complement del nom. Sí? Per exemple, la casa blanca és gran. Blanca seria complement del nom de casa perquè ens indica o ens dona una informació del nom. Llavors, el complement del nom també el podríem trobar en el predicat. Dintre del predicat també hem treballat que estan l'atribut, que el complement que es diu atribut és aquell que va sempre darrere, no és el verb, darrere d'un verb copulatiu. Recordem que els verbs copulatius són ser, estar o semblar. Recordem que dintre d'aquesta norma, que seria l'atribut, quan és un adjectiu atribut, hauríem de tenir en compte que el verb estar simplement és atribut quan parlem quan ens dona una informació emocional. És a dir, si jo dic l'Helena està contenta, contenta és un atribut, perquè és un verb, està darrere del verb ser, estar o semblar. Però si jo dic jo estic a Barcelona ens indica un lloc. Per tant, aquell estar, o que en aquest cas està conjugat com estic, no és un verb, o sigui, no fa la funció d'atribut al complement, o sigui, a l'adjectiu de darrere. En aquest cas és que no és ni adjectiu, perquè Barcelona seria complement circumstancial de lloc. Sí? Sempre hem de tenir en compte això, que sempre el verb copulatiu, ser, estar o semblar, darrere portarà un atribut, però hem de tenir molt en compte que atribut és, en el cas del verb estar, quan ens dona un missatge de com estem o que veiem que darrere hi ha un adjectiu. O sigui que jo estic contenta, contenta és un adjectiu. Jo estic a Barcelona, Barcelona no és un adjectiu, d'acord? Després recordeu que també vam treballar el complement directe, que responíem a la pregunta què. Per exemple, la Maria compra pomes. Què compra la Maria? Pomes. Doncs pomes és complement directe. Sí? Seria aquests verbs que diem transitius que necessiten un complement. Els que tenen un complement directe porten un verb transitiu, necessiten el complement directe. Llavors, això m'interessa molt que us recordeu, que mireu aquest vídeo, perquè divendres treballarem el complement indirecte. I així ja anem recordant tot el que ja prèviament hem treballat. D'acord? Molt bé, nois. Un petó. Adeu.